Nissan Ben Abraham no és el nom de naixement d'aquest rabí nascut a Palma fa 65 anys, en el si d'una família xueta. Va ser quan en tenia 18 que decidí començar una nova vida a l'estat d'Israel. Jo visc ara a Israel, a un poble que se diu Shiloh, al nord de Jerusalem. I bé, quan era jove, pel problema xueta, vaig rebre un tractament que me va empènyer a cercar les meves arrels. Me vaig entrevistar amb qui era el gran rabí d'Israel. I quan me va demanar d'on era jo, vaig dir de Mallorca, i diu, ah, xuetes. La decisió de Nissan aleshores va costar d'entendre als seus familiars. Mon pare li va ser molt mal de pair, això de que jo tornés en el judaïsme, que me vaig casar ara farà 40 anys, i gràcies a Déu tenim 12 fills i una mala filla de nets. Tot i que continua residint a Israel, cada mes Nissan ve a Mallorca perquè és el rabí de la comunitat jueva de les Balears. El Parlament ha aprovat aquesta setmana una proposició no de llei que insta el govern a restituir la memòria del col·lectiu xueta. Es reconeix la discriminació que s'ha fet en els xuetes durant 300 i pico d'anys i tot el patiment que ha tingut aquest grup. En aquest moment que ni siquiera podies pertànyer a cap gremi, a cap ofici, ni siquiera a l'Eglésia. Demanat sobre el seu antic nom i llinatge, abans de retornar al judaïsme, Nissan respon això. No, això queda de fora. Perquè l'he canviat i ja està.